Ei, Katy, s'acosta la tardor i l'amor flota per tot arreu. Leia Moore deu estar passant la tarda més romàntica de la seva vida, amb el desconegut del xat que la farà feliç per sempre. Enamorat a Naucalm 17, amb Bennett als ulls. M'ha agradat. La revista de la núvia. La mama es casa amb en Meeting. Videta, adéu. I ara res, però res de res ja no es pot interposar entre la Doris i en Meeting. I jo espero en Sam. Ens l'hem treta de sobre, yes! Tant de bo tinguis raó, ja saps que... Que sou amigues i que vols que sigui feliç. Per això m'ho he muntat, perquè quedi amb en Costa. Hola, senyor Lemke. Ei, Lemke, havíeu quedat que no entraria sol a casa. La Lina i en Costa? No me'ls imagino. I què? Fa 2 setmanes tampoc hauries dit que un dia m'interessaria el cristianisme. Ei, si et vols esperar a estar casats o alguna parida així, digue-m'ho ara. I vaig a buscar glaçons. Evangelisme per principiants. No dir mai que no a una fruita exòtica. Gem, et fan pudor els peus. Aquesta faruma arriba a Jericó. Sí? Sí. Em rento els peus en un moment. Bon dia, domador. La lleona té fam. Brau. Ich glaub noch immer daran. Ich bin überzeugt davon, dass alles richtig war, dass alles stimmt. Und Venus jetzt beginnt ganz plötzlich ernst zu werden, plötzlich anders zu sein und die ganzen Beschwerden. Und wir sind ganz allein gegen den Rest. Nichts kann uns passieren. Turc per principiants. Bé que balles. Encara no em crec que estiguem a punt de veure'ns. Tant que hem parlat per internet, tots els poemes que m'has enviat. Tant és qui siguis, t'has guanyat un lloc al meu cor. Ei, nena, com va?
Apa, ara ja no faig pudor. No em fas pas de pudor. Gelat, Samet, gelat. Saps quan fa que espero aquest moment? Un petó, un petó. Tens la mà dreta molt més musculosa que l'esquerra. Sí, que fugós. Com és que no ets amb en Costa? En Costa, què hi haig de fer jo amb en Costa? Ningú hi parla voluntàriament amb aquell. I ara per què l'insultes? Que no m'havies dit que volies quedar amb l'enamorat a Naucal? En Costa és l'enamorat a Naucal? Déu meu, he empès la Iamur perquè surti amb en Costa? Sí. Em pensava que havíeu quedat. Et pensaves? Vols dir que et pensaves que hi quedaria? Sí, qui, si no? Bé que va xatejar amb ell. I per què hi hauria de xatejar amb en Costa? Perquè... ja ha superat allò nostre? Matar, plorar, disparar, morir, fugir, desmaiar-me, xisclar, esclatar, fondre'm, tornar-me invisible, despertar... Un moment, què era el segon? Lina? Exacte, plorar. Li va xatejar tu, oi? No, salvar la pell de la Iamur. Esclar que va xatejar jo. Qui, si no? Em vas dir que eres tu i que eres creient. Això és igual, amb aquelles converses tan boniques. Dirks, Costa, fuig, fuig! Au, va, fes-me un petó i després ja sabràs que... Merda! Digui... Ei, no ha anat gaire bé, oi? Podria anar millor. Collons, t'he dit que t'hi esforcessis, Inútil! No vull parlar amb tu! Ei! I no penso plantejar-me mai si algun dia podria significar alguna cosa per mi! Ostres! Que geniuda! Oh! Collons! Ei, nena, baixa'm d'aquí! Va! Iamur! Baixa'm d'aquí! Sisplau! Sisplau! Em fa por quedar-me sol. Deixa'm baixar! Ei! Deixa'm baixar, nena! I per la pròxima, aquí no és un bon lloc per quedar, nena. Sí, d'acord, la pròxima vegada. On te'n vas? Que no t'havia dit que havia de ser alemanya, la cervesa? Em sap greu, Lucas. No sembles Ari. Oh, brutícia! Sort que arriba la brigada de neteja. Foteu al camp! Primer vessarem sang turca i després ja ens ocuparem d'aquest titella tartamut. Què fa en Marcus remenant el compost? Deu buscar cargols per sopar. Didi em va abraçar i em va magrejar el cul. I sempre em fa cares estranyes, com si em volgués tornar a conquerir o alguna bajanada així. Per què t'hauria de voler tornar a conquerir? Però si tu estàs a punt de casar-te. Només ha vingut a conèixer la seva filla i res més. Ets una histèrica. Lina, babuineta meva, que voldries anar a fer un gelat amb aquest iaio? De vainilla? El de vainilla és el que més t'agrada, oi? Què li fas ara, pobra? Aquesta noia és una neuròtica. Que ho has vist? Sí, i em fa pena. Ha viscut 13 anys a la selva i ara ha de buscar cargols per Berlín per poder-se omplir la panxa. I a més la filla li gira l'esquena. No vull dir això, m'ha mirat els pits. Didi, sisplau, queda't fins que en Mitin torni de la comissaria. Avui tinc claustre. Dodo, calm down, dutxa't amb cold water i stop de bestieses. Estic tan desesperada que haig de parlar amb tu. Deixeu-la! Deixeu-la!
Sisplau, deixeu-me anar! Porto diners! M'has escopit a la sabata! Llepa-ho! No, pega'm a mi! Titella, tu calla, cony! Vinga! Au, va, llepa-ho! Vine aquí! Una de bona! No! Corre, Yamur! Ja me'n sortiré! I ara què, eh? Sí, ben fet! Fot-li fort! Fot al camp! Fora! Vés-te'n, Costa! Fora! Vés-te'n! Heil Hitler, fills de puta! Yamur, Ai, Cuca, ara sí que m'he perdut del tot. A veure, t'has estirat al llit d'en Xemi. I què volies fer amb el gelat? És que m'havia imaginat que ell me'n donaria. Aquestes fantasies tens. Lina, prou d'empatxar-te de pel·lícules dolentes. Que m'ho promets? Em busca nòvio. Però què és això? En Xem té un raspall nou. I des de quan té 3 colònies diferents? I això d'aquí també és nou. Aquesta tampoc la conec i aquesta tampoc. I jo em conec tota la seva roba. En té una altra. Tant de bo que sigui seriós. Com pots dir això? Au, Lina, el que vull dir és que estaria bé que s'acabés d'una vegada, perquè això és el que jo veia venir quan et vaig suplicar que no t'enamoressis del teu germà. M'agradaria veure't a tu amb una vida amorosa tan complicada. Yamur... Yamur... Sisplau. Obre els ulls, sisplau. M'has salvat. Ets tu qui m'ha salvat. Poca vergonya, fastigós! Que has vist si anava amb altres noies, en Xem? Ai, Lina, tinc altres maldecaps. El teu pare, per exemple. La veritat és que no sé pas què dir-li. I no sé per què canvies de tema, ara. M'haig de descobrir qui és. Haig de rentar. Però jo em volia banyar. Ei, que t'he fet 2 fills. Ara no et facis la puritana. Ostres, 4 dies a Alemanya i estàs feta una mestressa de casa. Si hagués sabut que la Lina era tan dura de pelar, m'hauria portat més roba de canvi. Lenca, si et sembla que aconseguiràs res amb aquestes insinuacions, no saps com em vas, terrat. Jo no m'insinuo. Ara no cal que dissimulis. Les mirades, els gestos, les excuses per enxampar-me en situacions compromeses... Doris, t'asseguro que ho tinc superat del tot. He tingut 13 anys per oblidar-te. A tu i aquest cos. Aquest cos de negre. Si no pares ara mateix, avisaré en Mitin. Tieta, ets a dalt. No, sóc aquí. Comença a fer el sopar, ara vinc. L'aigua no és prou calenta.
tu qui diu que hem d'estalviar energia? Cada grau que baixes la calefacció salva una espècie amenaçada. Sí, però és que el consum d'energia genera llocs de treball. Em fas dutxar amb aigua freda. Au, va! Ja-la! Necessito l'energia per bullir la pasta. Escolta, Doris, et sembla que en Marcus s'hi animaria? Com que només menja insectes... Videt, em vull banyar! Ja saps que em cal temps per mi sola! Sí. No en té cap foto. Vull dir que és molt recent. M'has ficat en aquesta situació tan compromesa expressament. Jo? Que em vull banyar? De la manera que ho has dit, era com si em convidessis. Ets tu qui també insinues, però no pateixis. Ja sé que per tu és difícil i no vull que et sentis pressionada, però una cosa... Capto els senyals. Estàs ben sonat. Què et fa por? Que tornin tots els bons moments? No hi va haver bons moments. Doncs t'hauré d'ajudar a recordar. Si te'n mories de ganes. Tens 2 minuts per dir adéu a la Lina. Que passa res? No. Ni arracades ni tangues. Vol dir que encara no s'han enrotllat. Deixa'm en pau. Fora d'aquí! Han dit que toquis el dos! Fora! He dit que te'n vagis! Ei! Ets carn de la meva carn! No, no ho soc! No ens assemblem en res! És mona, l'habitació. Et fas peses? Sempre que tinc un moment, es nota? I col·lecciones mòbils? La passió de la meva vida. Ets aquí. A veure, explica'm com ha anat. Abans, quan heu quedat... Escolta, però què t'has pensat? Sí, Yamur. Ja he dit en Xem que no ho pot deixar tot escampat per tot arreu. Alguna cosa més? No. És que aquesta és la meva habitació. No siguis tan estricte. Dóna'm una altra oportunitat. No em fa res repetir-ho. En Marcus se'n va. Ja ha tingut 2 dies. I no ha fet gens de cas de la Lina. Ni ha establert res que sembli una relació. La Lina ha dit res d'un tal Costa? En Xem es pensava que era jo qui xatejava? Li he dit jo perquè ha trobat les converses guardades al teu ordinador. Que bé. Però jo no li he dit res, perquè si no hauria... Apallissat en Costa? Jo patia per tu. Ara ja està. No n'hi direm res, d'acord? Yamur, des de quan li deu res en Costa? Collons, Yamur! Què t'ha passat? Ei, deixa'm anar! Ets descarada, rancuniosa i un tros de gel. I no crec que ens arribem a entendre mai. Què dius? Sí, no et suporto. És el primer que vaig pensar quan et vaig veure. Merda, quina nena més pesada. I jo sóc el seu pare.
I tu què vas pensar? És arrogant, està acabat, fa pudor, és egocèntric i no li interesso gens. Si es morís ara mateix no m'afectaria gens ni mica. D'acord. I què passaria si tingués informació? Doncs diria que felicitats i que bon vent i barca nova. Sí, amb qui surt en Xem? I d'on has tret que en Xem? Vull dir que en Xem... En Xem és... Som germanastres. No sé si és pels cotxes i el trànsit que ningú s'adona del que et passa. Però estàs tan penjada que només et faltaria anar amb liana. Li has remenat l'habitació com si fossis un zombi que busca carn. No és agradable que t'esbanquin, oi? Com es diu? Tant és que sigui. Es pot substituir. Tothom pot aconseguir la persona que vol. Hi ha recursos, Lina. Hi ha estratègies que la civilització s'han acabat perdent. Ja tinc una mare amb deliris xamànics. La teva mare és a les Beceroles. Jo he viscut 17 anys amb els mexicanos. Sé més coses de les que hauria de saber un blanc. Merda, acabo de dir que no servia per res. Com es diu? Hi ha una condició. El que no pots fer és exigir-li a un adolescent que en 2 dies recuperi 13 anys. Tens raó, Mitin. Fins ara no m'havia donat de com n'és d'important que el Papa i jo arribem a conèixer-nos bé. Apa, doncs arreglo les goteres de la tenda, eh? Que ajudaràs el papa amb moneta. Veus? Al final encara s'entendran. Què? Què has dit? Que no puc més. No, abans. Que si no tens teca i que la Lina no pot saber que estem junts. Ni mentides? O la Lina a mitjanit ens enverinarà, serrarà o congelarà. I la Doris ens ficarà dia sí, dia també en un d'aquells plats seus tan vomitius. És la filla del pastor. No. No pot ser. Els he vist. Junts. Els pares servim perquè aprengueu de nosaltres. Si vols, et puc ensenyar a lluitar. I així és com continua. Que estem sols. I què haig de fer perquè accedeixis a prendre't una Coca-Cola amb mi? Que t'ho passis molt bé. Amunt, coca d'aniversari! Vol fer una festa amb el teu ex. Collons, de debò es pensen que sóc més imbècil que ells dos? Avui t'hauria pogut seduir.